La publicitat envolta les nostres vides, ja sigui en diaris, revistes o a la televisió, i és que els anuncis comercials són una de les formes més eficaces per vendre un producte o un servei. Però justament, degut a aquesta allau d'informació que rebem cada dia, és necessari aprendre a diferenciar la publicitat veraç de l'enganyosa, és a dir, la que ens ofereix un producte legalment de la que ho fa amb tècniques fraudulentes. Però què és exactament la publicitat enganyosa? Es tracta d'una forma de pràctica comercial deslleial que indueix a error al consumidor sobre les característiques i prestacions d'un producte o servei, és a dir, crea una imatge que no es correspon a la realitat del producte. Els inspectors de l'Agència Catalana del Consum treballen per controlar, retirar i sancionar en els casos necessaris els diversos supòsits d'inducció a error que es troben en els anuncis. Entre els més habituals podem esmentar les falses promeses, la publicitat esquer o les ofertes limitades. Però també cal parlar dels recursos que sovint s'associen directament a casos de publicitat enganyosa, com ara l'ús de la lletra petita o d'asterisc que amaguen informació rellevant o també els missatges escrits que passen excessivament ràpid en la televisió. El primer que ens hem de fixar és si hi ha una oferta avantatjosa, per exemple, a través d'un preu associat a unes característiques. En aquest exemple, per exemple, doncs veiem que hi ha una lletra petita que introdueix unes informacions, uns continguts que el que fan és alterar la idea que ens hem fet inicialment. En aquest cas d'aquí, per exemple, al costat d'un preu avantatjós tenim un asterisc que s'associa a un contingut que també realment altera i dona una informació limitativa de l'oferta que ignoràvem. I després altres casos molt típics dins de la publicitat és la presència de clàusules abusives. Clàusules com, per exemple, també amb lletra petita, fins a exhaurir existències o llevat errada tipogràfica són abusives. Així doncs, el més recomanable és no confiar en les promeses de regals meravellosos o d'un valor econòmic elevat, com aquesta fantàstica bateria de cuina que després va resultar ser aquest senzill grup de 3 olles. També ens hem de fixar bé amb la lletra petita que moltes vegades pot arribar a canviar el sentit de l'oferta. A nivell escrit, les promocions a distància que rebem per correu són les més reclamades. El més habitual és rebre anuncis que ens donen com a guanyadors de premis i regals, quan en realitat només se'ns lliuraran si participem en un sorteig, complim uns requisits no anunciats o paguem una quantitat no avisada prèviament. Per altra banda, la televisió és una de les plataformes on s'emet més publicitat. Un dels recursos habituals és l'ús de la lletra petita mòbil que veiem a gran velocitat i que en ocasions pot amagar informació necessària per fer-se una idea adequada del producte que ens ofereixen. Els sectors en els que s'emet més publicitat enganyosa són tots aquests relacionats amb els mòbils, amb concursos, que per no res, per trucar o per posar-te en contacte amb una pàgina web et donen ja molts diners, sobretot això, mòbils, o et baixes música i després et donen problemes i et cobren molt més del que et diuen, totes aquestes coses que hi ha una lletra petita i que no veiem. No sempre ens serà fàcil com a consumidors detectar un anunci enganyós, tot i que alguns indicis clars són l'ús de recursos per amagar informació rellevant. També és important que abans d'acollir-nos a una promoció o una oferta demanem tota la informació necessària i confirmem la seva veracitat. Un supòsit habitual de publicitat enganyosa que podem detectar fàcilment són les ofertes de productes o serveis anunciant un preu que no és el que finalment haurem de pagar. En cas de detectar o tenir indicis d'aquestes pràctiques, cal denunciar-les als organismes de consum per tal d'evitar-ne la reiteració, mitjançant la imposició de les sancions que corresponguin en cada cas. Per més informació podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.